El director de Televisió Espanyola, Xavier Pons, ha explicat aquest migdia que la programació en català es consolida i es potencia. En concret, mantenint els informatius diaris per la primera, al migdia, i per la 2, al vespre. Els programes Els Nous Catalans continuarà, Gran Angular, Geometria Variable, Els Camins de la Calma i La Missa també continuen. Desapareixen, però, Amb ulls de dona, Senyores i senyors, La Banda i 135 escons. De la producció en castellà, el programa Línia 900 ampliarà la durada fins a 1 hora. I ben aviat, de dilluns a divendres, hi haurà un informatiu en català pel canal 24 hores, de 8:45 a 10:45 del vespre. Evidentment no desapareix, està viva, està activa, està dinàmica, està la fàbrica a tope, com diuen, i la nostra idea és revifar-la encara més i donar-li un futur que garanteixi els llocs de treball dels nostres companys d'aquí de Sant Cugat, perquè és la nostra primera obligació, amb una segona, que és un compromís als ciutadans de Catalunya i de tota Espanya, de fer una programació digna de la qual es puguin sentir orgullosos.